en els arxius municipals es troba documentació sobre les escoles i els mestres, amb unes interessantíssimes estadístiques i memòries escolars. A vegades hi ha documents sorprenents. Us vull presentar la revista escolar Endavant. Per l'escola del poble és una de les frases que sintetitza el pensament de Freinet, un pedagog francès del segle passat, comença a desenvolupar una pedagogia activa i amb un fort compromís social i que té com a element reconeixible la impremta escolar. Les tècniques de Freinet arriben a Catalunya als anys 30 a partir d'un actiu nucli a les Terres de Lleida. A Olèrdola, l'Alt Penedès, l'any 1934 arriben dos mestres, Ramon Costa Jou i Josep Santa Eulària, convençuts freinetistes, que faran que les seves escoles de Sant Pere Molanta i de Plana Rodona tinguin la seva revista escolar. La llegien ells i també la llegien molts altres infants, a la que els hi arribava mitjançant intercanvi. El document que presentem de l'Arxiu Municipal d'Olèrdola és un volum que plega els 8 números de la revista Endavant que va sortir al llarg del curs 34-35. Com a curiositat, direm que aquest volum intercala també la revista Batec de Vilafranca. El mestre Costa Jou era la parella de la mestra de Vilafranca, la Dolors Piera. Podeu consultar aquestes revistes en el web municipal de l'Ajuntament d'Olèrdola.